Són 8 persones i es reuneixen ben aviat cada dimecres vestits amb el seu millor cridaner, al voltant d'una bona taula per agafar forces de cara a la seva sortida matinal. Són els Biciavis de Besalú, un grup ciclista que acaba de complir un any de vida després de la seva presentació oficial amb l'equipament de la colla, però que ja en fa 3 que volten per les carreteres. Els integrants són ciclistes vinculats amb Besalú, entre els 65 i els 71 anys, que van començar a explorar indrets de la Garrotxa, el Pla de l'Estany, l'Empordà o el Ripollès. En principi sortíem més en bici de muntanya, llavors vàrem fer cada setmana un muntanya o carretera, i ara al final els de la carretera sembla que han guanyat i pràcticament sortim sempre en carretera cada dimecres. A l'estiu sortim més aviat cap a les 7 i a l'hivern doncs, sortim ja a les 8. Els objectius principals dels Biciavis de Besalú són practicar un esport que els agrada, a més de passar unes bones estones i al mateix temps enfortir lligams. I no hi ha millor manera d'aconseguir-ho que a través de l'esport i el menjar. Al principi, normalment sortim esmorzats de casa i ens portàvem un plàton o alguna cosa, però des de ja fa un any i mig, l'objectiu és esmorzar i fer una bici. És important l'esmorzar, per tant, a vegades també agafem la ruta segons el lloc que podem anar a esmorzar. Tot i els riures, els biciavis fan una mitjana en grup de 80 quilòmetres a la setmana, o sigui que com a colla ciclista ja porten més de 4.000 quilòmetres a les seves cames i 12.000 en els 3 anys que fa que van decidir per primera vegada agafar una bicicleta per viure una rutina setmanal diferent.